Fred, boira, absència de pronoms febles. Exacte, ens trobem a Lleida. Quins avantatges del carnet jove utilitzen els lleidatans? Òbviament, a part d'esquiar i d'utilitzar la Renfe per allunyar-se d'aquest fred que corre, seguiu-me. Mira, aquí mateix acabem de trobar una lleidatana. Per què fas servir el carnet jove? Doncs no el faig servir de moment. No tinc carnet jove. Bueno, soc titular, però no l'utilitzo. No sé què és pitjor, no tenir-lo o tenir-lo i no aprofitar els descomptes. No, em van robar la cartera. M'ha fet malament això i tot. Qui trobi el carnet de la Carla que li retorni. El carnet jove ens serveix de bastantes coses. Per anar amb taxi. Als taxis, un 10% de descompte. Per esquiar crec que també, no? Hi ha més de 8.000 descomptes al carnet jove. Vols que te'ls ensenyi? Serà molt curt, Serà molt curt. Hi ha descomptes en sales de cinema, Saló del Manga, Fira de Girona, copisteries, la Renfe, agències de viatges... Renta de cotxes, la clínica, videojocs, passions de psicologia, logopèdia, veterinària, òptiques, matrícules de cines... Paintball, partits de futbol, Fórmula 1, MotoGP, Forfet... Què fas, mirant? Està quedat bastant clar, no? Per què fas servir el carnet jove? Per anar a la piscina, al cinema... Anem a fer un petit joc. Jo et diré uns quants descomptes al carnet jove i tu em diràs quins creus que són verdaders i quins creus que m'he inventat. Estàs preparat? Som-hi. Pràctiques de carnet de tractors. Va, verdader, és verdader. No és fals. Previsions de calderes. És cert, això. Descompte en torrons. És totalment cert. Exactament. Descompte en ulleres tèrmiques per veure a través de la boira. Fals. Esteu a Lleida. Sí, és fals. Voleu fer la broma? És fals. Jo faré mímica i heu d'endevinar de quin descompte estem parlant. El gimnàs. La perruqueria? Sí! No sé, home. L'autoescola. Hombre! Per esquiar? Sí! Què és això? Vestir-me? Que m'ho estava inventant, això no és cap descompte. Lloguer de cotxes? Carnet jove. Copisteria? Carnet jove. Carnet jove? Carnet jove. Carnet jove? Per tot. Carnet jove? Sempre. I tu, per què fas servir el carnet jove?